És una composició visual, corporal, que juga amb la col·locació i el moviment del cos en l'espai per transmetre composicions poètiques en cadència. Camí de sol per les rutes amigues, unes formigues. A partir d'ara, senyores i senyors, nens i nenes, us convidarem a formar un telegrama en moviment. Perquè jo fàcilment podia destruir el paisatge, però també jo estava en un lloc perillós. Jo començo a tenir aquesta consciència de que jo soc paisatge, el cos és paisatge. Uno de los dos es el paisaje y la otra persona es el explorador. Iba a viajar en ese paisaje. Cambio. ¿Ya se ha acabado esto? Y poco a poco vas viajando hacia un final. Poco a poco vas viajando hacia un final. Tinc la sensació que sé coses que no puc expressar en paraules. Tinc la sensació que sé coses que no puc expressar en paraules. El coneixement, en comptes de provocar pensaments, et deixa mut. Lo maté porque estaba seguro de que nadie me veía. A vegades s'ha de dormir de puntetes perquè no s'espantin els somnis.
Donde empieza uno, Titi, acaba el otro. Y donde acaba el otro, empieza uno. Salvo en las hermosas excepciones en donde uno y otro se juntan. En estos 7 años he aprendido 3 cosas. La primera es que el mástil duele, pero a mí ese dolor me gusta. La segunda es que el mástil come carne humana. Por eso me cubro. Y la tercera, y no menos importante, es que para tirarse, si quieres contarlo luego, claro, hay que saber caer. De los que dependen de dónde estés, actúas de una forma u otra. What are you waiting for? Eres de los que miran el móvil para ver qué hora es y cuánto falta. Y mujeres también me preocupan. Personas que luchan por sus derechos. Les dan las escaleras a la montaña. Las mujeres en un
Llavors abans aquí, la primera vegada jo quan a l'Institut del Teatre abans estava a la Baixa de Sant Pere i en un moment determinat va venir, quan va venir aquí, jo era professora de l'institut i me'n recordo que aquí hi havia tot de cases i de sobte un bon dia els van dir que se n'anessin perquè, imagino que així no era, però van pactar perquè aquí hi havia un projecte que va tenir el Pasqual per construir una ciutat del teatre, aquesta era la idea.
aguantat molt bé tot el dia, eh? Ei! Hem arribat aquí! De què xerrarem ara? Dissabte que ve no sabrem nada. Ja no tindrem pla. Haurem de llevar tard perquè no tindrem pla. Greu no serà, tampoc. Brindis per vosaltres, per acompanyar-nos tot aquest dia. Moltes gràcies a tots. Gràcies.